El següent punt de l'ordre del dia és debat de totalitat de la proposició de llei de regulació de la segona activitat d'aplicació al cos de bombers de la Generalitat de Catalunya i als Mossos d'Esquadra i al de les policies locals. D'acord amb l'article 114.2 del reglament, presenta la iniciativa en nom del grup parlamentari de Ciutadans el senyor Jan Castel. Senyor Castel, quan vulgui. Gràcies, presidenta, consellers, conselleres, diputats, diputades. Miri, com a prèvia, avui començaré la meva intervenció dient que estem davant d'una proposició de llei per regular la segona activitat de 3 grans col·lectius com són Mossos d'Esquadra, bombers i policies locals. Una proposició de llei que per fer una mica de memòria, perquè a vegades la memòria té les cames curtes i sembla que no ens en recordem d'on venim, i val la pena fer incís i remarcar segons quins moments. Mirin, a la legislatura passada, un diputat d'iniciativa, els Verds en aquell moment, el senyor Jaume Bosch, i qui vulgui anar al diari de sessions ho trobarà el dia 28 de maig de 2015, a la pàgina 24, on aquest diputat ja va fer esment que aquest àmbit de la segona activitat el tindrien que veure regulat amb una llei. Fixi's d'on venim, quin va ser un altre dels compromisos abans d'aturar aquesta última legislatura que vàrem viure. Aquest document. Aquest document sota signat per tots els grups parlamentaris que eren en aquell moment en aquesta càmera. Uns en aquell moment sense amalgames i anaven individuals, però o amb amalgames com tenim a dia d'avui o de modo individual aquí hi érem tots i continuem sent-hi tots. Un compromís que en el seu apartat final deia: en el cas d'una possible dissolució del Parlament que provoqués l'aturament, tots els grups es comprometien a agafar i a reprendre en aquesta legislatura d'una manera urgent, perquè la segona activitat i regular-la era una urgència, i si per tots aquells grups en aquella legislatura era una urgència, entenem que avui tots aquells grups que varen sotasignar convertiran la urgència i alguns que han pogut presentar una esmena a la totalitat, aplicant el sentit comú i la responsabilitat institucional, poder acabaran retirant-la. Dit això, fixi's, en base a aquest compromís, Ciutadans què fa? Comença a treballar al començament d'aquesta legislatura conjuntament amb els altres grups parlamentaris, on ens hem vist després de 7, 8, 9 reunions, i permetin que posi la paraula al darrere, estèrils, on el grup parlamentari que dona recolzament al govern l'únic que va fer, i així ho ha demostrat, va ser dilatar. Dilatar temps, que és allò que diuen en català, qui dies passa, anys empeny. En aquest cas, no estarem parlant d'anys, vostès intentaran aturar-ho en mesos. Però bé, dit això, Ciutadans què fa? Assumeix aquell compromís i presenta aquesta proposició de llei. D'una altra manera, també els hi vull deixar palès, el grup parlamentari de Ciutadans, en cas que tinguem viabilitat, que aquesta llei tingui tràmit, tingui per ben segur que nosaltres autoesmenarem aquesta llei que estem presentant, entenent que l'hem d'actualitzar i adequar en aquest moment. Fixi's que és una llei que engloba, perquè hem sentit molts de discursos en comissions on no sentíem parlar de bombers i policia municipal, però aquesta llei engloba
bombers, policia autonòmica, Mossos d'Esquadra i policia local. Una oportunitat d'acabar amb discriminacions. Discriminacions, pensin que hi ha drets fonamentals que no cal eludir. El dret a la igualtat, recollit a la nostra pròpia Constitució. Però, fixi's, les discriminacions i vulneracions que provocava en aquests col·lectius, què ens toca fer en el poder legislatiu? Legislar, millorar, adequar i donar viabilitat a un reglament convertit en llei perquè la segona activitat tingui la dignificació que es mereix. El que no pot ser que ens trobem a davant de vulneracions flagrants com és la Convenció de la ONU, directrius europees o el propi informe del síndic, que ja els advertia que estaven incomplint totes aquestes vulneracions. Però fixi's, en definitiva, el treball de fons és salvaguardar drets, com li he dit, un d'ells el de la igualtat, però tots els altres drets, com he dit en altres ocasions, més enllà d'un mosso d'esquadra, d'un bomber, d'un policia local, hi ha una persona, un ciutadà, que no per desenvolupar certa professió queden vulnerats, ni reduïts, ni malmenats els seus drets. És a dir, garantitzem els mateixos drets que qualsevol altre treballador a tres col·lectius que em permetran que posi de palès, i vull subratllar, tenen un grau de perillositat afegit. Tres col·lectius que en molts casos salvaguarden la nostra tranquil·litat, la nostra seguretat en l'àmbit local, en l'àmbit autonòmic i també quan estem a davant, com els bombers, d'incendis. Salvaguarden la nostra seguretat. Què menys que aquesta institució els hi retorni, com no pot ser d'una altra manera, amb un format de llei, una regulació que els hi garantitzi aquests drets. Fixi's, i li vull recordar la Convenció de la ONU, els hi recordo que és d'obligat compliment, en base a la llei 25/2004 de 27 de novembre, de tractats i altres acords internacionals. Evidentment que a vostès a vegades quan se'ls parla de les normes, de les lleis, del que és per tots, vostès al·ludeixen, van per aquella recta on hi ha el mur, al final, en molts de casos, fan cas omís a les advertències que els diguem molts i continuen caminant cap a no només a mantenir conflictes, com és el conflicte de la segona oportunitat, sinó a generar-ne de nous. Dit això, mirin si és trist, també els hi vull recordar, dintre d'això, que qualsevol llei que entri en conflicte prevaldrà en tot moment la de la Convenció. Fixi's que trobem una altra tristor. Quan trobem que la majoria d'afectats per l'àmbit de la segona activitat ha d'anar a salvaguardar els seus drets als tribunals. Una persona que desenvolupa qualsevol d'aquestes tres activitats, quan es troba davant d'aquest problema, no té la cobertura que tenen els altres ciutadans, sinó que han d'anar als tribunals per salvaguardar i demanar que els seus drets siguin complerts. Fixin-se, és una dada que és notòria. El 98% surten en sentències favorables dintre de la incapacitat permanent. Quin resultat té la justícia? Dir que el 98% de les reclamacions donen la raó als afectats, quan a davant nostre hi ha una institució que, com avui, té l'oportunitat d'arreglar i convertir i donar viabilitat a que aquesta llei continuï el seu tràmit per donar garantia i futur. Garantia i futur a tres col·lectius, com els dic. Vostès sembla que a vegades perden la memòria quan parlem de certs col·lectius. Perden la memòria quan estan davant d'assumir la responsabilitat. Com li deia abans, els diputats, aquí, a la Càmera, els grups parlamentaris estem per legislar. I uns altres senyors que són els del govern, més enllà de tenir comentaris fora de lloc, com entenem a vegades o com hem vist aquests últims dies, el que tindrien que entendre i voler sentir són els comentaris de responsabilitat. Responsabilitat
envers de la feina, responsabilitat envers a la conselleria i responsabilitat des del primer minut que s'assoleix un càrrec envers del propi càrrec. Dit per això, fixi's quan estem davant de dades que a vegades ens esgarrifen. Mirin, 130 persones amb invalidesa a dia d'avui en aquests col·lectius, 200 en segona activitat. Però saben quina és la dada que el grup parlamentari de Ciutadans ens preocupa més? Saben quina és la dada? Les malalties ocultes. Que, per dades que podem contrastar quan parlem amb associacions, quan parlem amb sindicats, les dades ens apunten i ens apropen a una intuïció de 2.000 persones que oculten la seva malaltia. Saben per què? Oculten la seva malaltia perquè si la fan evident entren en el pou sense fons d'una llei que no existeix, o sigui, que no els regula, d'una norma, un reglament que no els ofereix garanties, i abans d'entrar en aquesta dinàmica on, per desgràcia, han vist companys en tot aquest camí d'espines, se n'aparten. Què provoquem? Ocultament de la malaltia i poder tenir efectius que, per desgràcia, amb una malaltia latent continuen desenvolupant la seva feina per no caure en aquest pou que els deia fa un moment, amb un pou no reglamentat, amb un pou que no té llei i amb un pou que no té sortida. Fixi's com i de quina manera hem de retornar aquella responsabilitat de la que li parlava al començament. Una de les possibilitats, un cop regulem, donem tràmit, donem camí i acabem tinguent una llei de segona activitat, quina serà una d'aquestes oportunitats? Mirin, reubicar, quan parlem de Mossos d'Esquadra, quan parlem de bombers, quan parlem de policies municipals, normalment trobem que les ràtios estan per sota del que tots voldríem veure. Quan parlem d'efectius, sempre, per desgràcia, parlem de dèficit. Però fixi's com tindríem oportunitat de reubicació a molta gent que se li fos atorgada aquesta segona activitat. Podríem estar parlant d'oficines de suport a l'especialitat, administració, altres departaments. Això ja en parlarem dintre de la pròpia llei, que ja li he dit que nosaltres com a grup parlamentari l'únic que fem és assolim un compromís i l'autoesmenarem. Sí, de bon profit, tenim la sort que avui aquesta llei continuï caminant com és el desig de tots. Esperarem una cosa, esperarem que la CUP, en aquest cas, no caigui a la trampa de fer el joc amb un grup parlamentari i amb un govern que ahir a correcuita, jo sé que alguns grups ja la tenen, deuen tenir aquell esborrany que varen dir que presentaven a correcuita ahir a la tarda a última hora, d'aquesta llei que han degut treure del calaix, una llei que aconsellaria la seva lectura i que, per desgràcia, aquest grup parlamentari l'ha rebut per part de tercers, no per part ni del propi govern ni del propi grup que li dona recolzament. L'hem tingut que conèixer per tercers. Fixi's que la incomunicació a vegades és greu. Fixi's que quan volem fer un treball que ha de ser un treball per 3 col·lectius, com he dit abans, fonamentals per la nostra societat, l'hem de fer entre tots. Vostès, que s'omplen la boca de participació. És evident aquella participació que vostès gasten quan els toca aplicar-los a vostès mateixos. Escoltin, vostès con nocturnidad y alevosía. A última hora, per què? Per buscar un consens. Per què? Perquè veien que aquella esmena a la totalitat que ens havien presentat aquesta llei els hi perillava. Sap com se'n diu d'això? Partitocràcia. Sap què és la partitocràcia? La pitjor eina per, d'alguna manera, garantitzar una real democràcia. Una real democràcia no només a la nostra societat, en els col·lectius, que avui vull donar la benvinguda i agrair la seva presència als diferents col·lectius de la segona activitat que avui ens acompanyen, i demanar tant al grup que dona recolzament al govern com a qui pugui arribar a fer-los cantó amb una esmena a la totalitat que els mirin a la cara amb ells.
perquè aquest diputat i aquest grup parlamentari que representa aquest diputat l'únic que fa és assumir un compromís a l'última legislatura, assumir la responsabilitat dels que més enllà de dia d'avui fer de caps a l'oposició volem governar Catalunya, deixin de fer volar coloms, deixin de malmenar la política catalana, si no en saben més, si demostren ser uns inhàbils, facin un pas al cantó, que aquí hi ha un grup parlamentari, que és el cap de l'oposició, que pot assumir les responsabilitats de les mateixes que vostès fan deixadesa cada dia. Però permeti'm, davant d'una sentència, l'altre dia m'esgarrifava, com m'explicaven, que davant d'una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, davant de que anul·lava una jubilació forçosa, que donava la raó al Mosso d'Esquadra. Sap per què arribem aquí? Perquè no hi ha regulació, perquè no hi ha llei. I espero que vostès, i els hi faig un prec des d'aquest atril, els hi faig un prec apel·lant a la responsabilitat. Deixin sobre la taula l'esmena a la totalitat, treballem-la tots conjuntament, treballem-la tots els grups parlamentaris d'aquesta càmera, perquè és responsabilitat de tots legislar, però també és responsabilitat de tots posar-nos al cantó d'un problema que a dia d'avui necessita i la urgència és donar-li una solució. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Castel. A continuació, per defensar l'esmena a la totalitat presentada pel grup parlamentari de Junts pel Sí, té la paraula el senyor Lluís Guinó. Gràcies, presidenta. Conseller d'Interior, enhorabona pel nomenament i bona feina. Director general, secretari general del departament, representants d'Ailmet i altres persones amb inquietud per aquesta proposició de llei. Haig de justificar quin és el posicionament de Junts pel Sí i de per què hem presentat esmena a la totalitat en aquest projecte. Hi ha un motiu que és bàsic i fonamental en política i és que no estem d'acord amb el contingut del projecte que ha presentat Ciutadans. No estàvem del tot d'acord tampoc amb un projecte inicialment elaborat per part d'Ailmet al seu moment. Ens vam comprometre que demanaríem informe a la Comissió Jurídica Assessora i certament l'informe de la Comissió Jurídica Assessora era contundent tant en la necessitat de regular la segona activitat, que en això em sembla que hi estem absolutament tots d'acord, hi estava d'acord el govern, hi estava d'acord la Comissió Jurídica Assessora i estaven d'acord tots els grups parlamentaris. En això sí que hi ha consens i d'alguna manera nosaltres, com a grup parlamentari que dona suport al govern, entomem la necessitat d'aprovar aquesta llei que afecta des d'una perspectiva legal a un col·lectiu important de persones, però tal com deia el diputat de Ciutadans, afecta molt directament a la dignitat de les persones i a la dignitat laboral per una banda i a la dignitat personal. Però és conegut que difícilment el grup parlamentari de Junts pel Sí i el grup parlamentari de Ciutadans coincidirem amb la concreció d'aquest projecte. I explicaré els motius pels quals el nostre plantejament és molt i molt diferent al que fa Ciutadans. I quan s'ha parlat abans que hi ha d'haver un text alternatiu o hi hauria d'haver un text alternatiu i el govern tenia un text alternatiu preparat, s'havia de treballar aquest text alternatiu no només des de la perspectiva estrictament d'interior, perquè això tenia conseqüències des d'un punt de vista laboral i per tant també de funció pública, i hi va intervenir funció pública i per tant Conselleria de Governació per una banda i va intervenir també la vicepresidència del govern i la Conselleria d'Economia per l'altra. Per tant, sumar les directrius de 3 departaments i per tant treballar de forma transversal genera certes dificultats i les dificultats han estat consensuar un document, un projecte que ahir vam entrar al registre del Parlament. I aquest és un projecte tan lícit, tan lícit, i aquesta és una proposició, més enllà d'això, de la nomenclatura, és un projecte tan lícit com el que han presentat vostès. Igualment lícit que el que ha presentat el grup parlamentari de Ciutadans. S'omplen la boca vostès també de participació, de tràmit d'esmenes, de treballar des d'un punt de vista parlamentari i el que volem fer, i en això possiblement estem parcialment d'acord, és que aquesta és una llei que com que afecta no només
laboralment els treballadors, sinó que té una afectació molt clara i molt definida a la dignitat professional d'aquests treballadors, nosaltres ens veiem també la necessitat de treballar a fons aquesta llei. I la tenim treballada. I la tenim perfectament treballada més enllà que vostè digui que no, perquè de fet vostè ha de dir que no quan jo dic que sí, només faltaria. Una de les novetats en política seria que ens poséssim d'acord realment i deixéssim de fer, tal com ha dit vostè en un moment determinat, però al final ha acabat dient, senyor Castel, ha acabat dient, miri, nosaltres som molt estrictes amb les persones, amb la gent d'Ailmet, que també ens hi hem reunit nosaltres com a grup que dona suport al govern. No s'hi ha reunit vostè sol, i hem tingut moltíssimes reunions. Però després de la seva intervenció, el resum seu, sap quin ha estat? Que després m'ha cridat l'atenció. Diu, no, com que no confiem en que ho faran vostès, el que ha de fer la gent és confiar que ho farem nosaltres quan guanyem les eleccions i estiguem al govern. Per tant, vostè al final també ha portat el debat, no en les qüestions que tenen a veure amb la dignitat professional i laboral, sinó que ho ha portat en el debat polític. I és aquí on pensa que tan legítimament vostè defensa les seves propostes com defensem les nostres des de la perspectiva de donar suport al govern. Aquest document i aquest text alternatiu sap perfectament que afecta els Mossos d'Esquadra, a les policies locals i els bombers. I el document que nosaltres hem presentat i la proposició de llei que nosaltres hem presentat explica clarament què vol dir de forma concreta estar en segona activitat, en quins supòsits s'està en segona activitat, en quins supòsits no s'està en segona activitat, quin és el catàleg de llocs de treball cada un dels departaments de bombers, de Mossos d'Esquadra i de la policia local han de definir quan s'aprovin els llocs de treball i les plantilles anualment mitjançant els pressupostos en els ajuntaments i igualment també en el que afecta a la Generalitat de Catalunya pel que fa als bombers i els Mossos. I, per tant, des d'aquesta perspectiva, en la definició d'aquests llocs de treball hi haurà la possibilitat d'incardinar aquests llocs destinats a la segona activitat. I, a més, hi haurà un procediment tècnic, mèdic, que justificarà aquesta segona activitat. I, pel que fa a una altra qüestió que també permetia pensar que realment s'estava cometent una qüestió que tenia a veure amb la dignitat professional, és que tot el que tingui a veure amb el que són les armes reglamentàries, que certament en el nostre text defensem que en qüestions molt puntuals de Mossos d'Esquadra i de policia local és obvi que si un treballador no es troba en determinades condicions psíquiques i fins i tot físiques es pugui d'alguna manera justificar que no es disposi de l'arma reglamentària. Però tot el que fa el que és pròpiament el fet de ser Mossos d'Esquadra, en aquella situació certament injusta que els Mossos d'Esquadra no disposaven fins i tot pràcticament ni de la placa, totes aquestes qüestions que afecten a la dignitat estaran resoltes en el nostre text i espero que també en el seu, perquè també entenc que vostès han estat d'alguna manera amatents al que li han demanat en aquests temps que ens hem reunit en la majoria d'associacions. Per tant, les qüestions de dignitat personal i laboral estarien resoltes amb aquest text. La qüestió de l'arma reglamentària és obvi que si no es disposen d'unes determinades aptituds psicofísiques no es pugui plantejar el manteniment de l'arma en determinats casos. I el que fem és objectivar molt el procés i diem qui pot iniciar un procés d'aquestes característiques? Doncs es pot fer d'ofici. La pròpia direcció, amb un certificat mèdic i amb uns justificants mèdics, pot iniciar d'ofici aquest procediment i pot fer-ho també la persona interessada, a instància de part, a instància del treballador. I s'han de portar els informes metges corresponents i s'ha de, en un moment determinat, quan s'ha fet la sol·licitud i passats els dies corresponents, s'ha de sotmetre a reconeixement mèdic per part del Departament d'Interior, en aquest cas, per part de la Direcció General de Bombers i per part dels ajuntaments corresponents, i en poc temps, i escoltat un tribunal mèdic, que des de la nostra perspectiva està constituït per 3 persones, que aquestes són segurament les qüestions que hem de treballar des d'un punt de vista parlamentari, totes evidentment especialitzades en medicina. Una del departament, una altra persona designada a instància de part pels interessats, per tant hi hauria una participació directa i garanties d'un assessorament mèdic també per part dels treballadors i per altra banda una tercera persona que també vindria d'alguna manera definida a partir d'un sorteig, però que tingués els coneixements suficients per justificar la seva intervenció en un procés d'aquestes característiques. Per tant, hem definit molt clarament com es fa aquest procés. Hem formalitzat el procés d'esdevenir en situació de segona activitat i, a més, quines conseqüències tindrà
l'esdeveniment d'aquesta segona activitat. El dictamen tindrà 3 respostes. Una, que no tingui sentit la segona activitat, perquè des d'un punt de vista mèdic no es justifica. Hi ha uns determinats elements i unes determinades proves mèdiques que justifiquen que una persona es trobi en segona activitat i que no hi hagi manera de generar discussió ni generar, des d'aquesta perspectiva, conflicte. I intervenen metges, intervenen persones especialistes en la matèria i, per tant, aquells metges o aquells forenses que acreditin que un treballador no es troba en condicions de fer la feina que venia desenvolupant amb normalitat i habitualitat, que aquesta és una altra qüestió també que cal remarcar. El metge o el tribunal dirà que la persona que es troba amb unes determinades limitacions i unes determinades mancances no pot desenvolupar la feina que venia fent, tant si era bomber, les feines que són fonamentals i bàsiques, i en aquests casos, sobretot pel que fa a la policia local, els bombers i els Mossos d'Esquadra, estem parlant d'activitats d'intervenció. Estem parlant d'activitats que tinguin, d'alguna manera, la necessitat d'utilitzar la força física o les condicions físiques mínimes per poder desenvolupar el treball pel qual en un moment determinat van fer unes oposicions i van obtenir la plaça corresponent. Per tant, un escenari és que hi hagi justificadament la necessitat d'una segona activitat. El segon escenari és que no n'hi hagi. Evidentment, des d'un punt de vista administratiu, qui no estigui d'acord amb aquesta resolució tindrà els mecanismes administratius de recurs per, d'alguna manera, manifestar el desacord i que hi hagi una instància superior que, d'alguna manera, decideixi quina és la resolució final d'aquesta qüestió. I un altre tema important i és que, de forma provisional, es pot deixar de treballar. Mentre es tramiti tot l'expedient, es pot deixar de treballar en aquell lloc, però mantenint econòmicament els recursos econòmics que venia, d'alguna manera, rebent la persona que està en aquesta situació. Per tant, hem intentat incorporar en aquest text totes les garanties, la majoria de les quals ens les van demanar les associacions. No hi ha cap de les inquietuds, de les reclamacions i de les reivindicacions que no figurin en aquest text. I si no hi són totes les que aquests col·lectius demanaven, que veig que alguns expressen la seva negació respecte al que deia, és probable que sigui en el moment de les esmenes i de la tramitació del projecte que podem incorporar el que sigui necessari. Per tant, estem disposats i estem oberts a tirar endavant aquesta llei per tal que es resolgui no només una qüestió d'àmbit laboral, sinó que és una qüestió que afecta a l'estructura bàsica dels departaments afectats. És a dir, no només cal que aquesta gent o aquestes persones que han tingut un accident o una malaltia professional i que estan limitades per desenvolupar la seva funció la puguin continuar desenvolupant en les mateixes condicions econòmiques, que aquesta també és una altra qüestió important, del lloc de treball que ocupaven, sinó que, a més, això és important també perquè un cos de Mossos d'Esquadra i el cos de bombers han de tenir i de treballar amb eficiència i amb eficàcia. I tenir un règim de segona activitat em sembla que és una necessitat absolutament fonamental i estratègica. Fins al punt que fins ara i durant aquests anys s'ha regulat tot això a través de decrets. Ja estem d'acord amb la majoria que això no es pot regular per decret, motiu pel qual i motiu que justifica la tramitació d'aquesta llei. Ja he dit abans, les dificultats han estat i són encara en treballar transversalment entre 3 departaments. Tot el que és la tramitació administrativa i tota la tramitació reglamentària que fa que aquí puguem presentar aquesta proposició al Parlament necessita de la intervenció de molts departaments. I fer esment a una qüestió que ens ha preocupat especialment, i és que els afectats són funcionaris i, per tant, s'ha de tenir en compte el criteri de funció pública, evidentment, i són funcionaris del Govern de la Generalitat, la majoria, i dels ajuntaments. I, per tant, necessiten certament d'aquesta regulació. Hem intentat, a més, fer-ho amb el màxim de garanties, com tot el que fa o intenta fer aquest govern. Garanties màximes vol dir que hi hagi la possibilitat de la intervenció directa dels professionals afectats en tot el procés, que aquesta era una altra qüestió que també preocupava. Els afectats directament tindran la possibilitat d'acostar-se a l'administració i que l'administració no els generi desconfiança i que desapareguin aquestes 2.000 malalties que diu el senyor diputat de Ciutadans, que són malalties que són d'alguna manera desconegudes i que no apareixen precisament perquè no hi ha regulada una segona activitat en el cas de Mossos d'Esquadra i en el cas de bombers. El compromís del conseller, el compromís del govern i el compromís del grup parlamentari de Junts pel Sí és tirar endavant aquesta llei. Vostès han aconseguit una cosa, que ens posem d'acord
amb una cosa tan important, que és que hem de tramitar la llei i, per tant, que hem de modificar la regulació que hi havia fins ara. Això és important, perquè en moltes qüestions fins i tot no coincidim en la diagnosi. I en aquesta qüestió coincidim en la diagnosi i és veritat que no coincidim exactament amb el plantejament que fa el grup de Ciutadans. I això és lògic. I això és el parlamentarisme i per això hi ha una tramitació que estem disposats a obrir-la presentant com hem presentat aquest text ahir a la tarda al Parlament. Que des d'un punt de vista polític els pot semblar oportunista, el cert és que aquí es fa al Parlament, tot i que el senyor Castel deia que havíem de tenir molt en compte les inquietuds de les persones, que ho tenim, ja he fet referència anteriorment que ha acabat dient que el que caldria és que governés Ciutadans i no el govern actual. Qui decidirà qui governa aquest país seran els ciutadans de Catalunya, ni més ni menys. I en tot cas, la majoria parlamentària que dona suport al govern permet que aquest govern tingui l'estabilitat necessària per continuar governant fins que el president de la Generalitat, que de fet és la seva competència, decideixi, passat el referèndum de l'1 d'octubre, convocar les eleccions si, evidentment, el referèndum surt negatiu, tal com ell ha explicat. Més enllà d'això, tenim temps de tirar endavant moltes lleis. Avui el president ha fet una explicació molt concreta del que ha estat l'obra de govern, tot i que per alguns concentren la seva atenció només estrictament amb el referèndum. Hem fet, i vostès ho saben, i a més han donat suport a algunes iniciatives parlamentàries del grup que dona suport al govern i al govern en concret, en alguns casos de forma contundent. I, per tant, ha d'entendre que en algunes perspectives Ciutadans i Junts pel Sí no coincideixin. I per això els demano que utilitzem el Parlament per tirar endavant una llei que satisfaci les inquietuds de les associacions i de les persones afectades. Això és el principal i el més necessari. Però hem de fer una llei, i vostès en són molt especialistes, s'ha de fer una llei que s'adeqüi a les normatives que pensem afectar, que són la llei de policia, la llei de policies locals, i tot el que té a veure amb les competències estrictes del Govern de la Generalitat de Catalunya, que aquesta és una qüestió també important, que s'ha de respectar el que diu l'Estatut de Catalunya en aquesta qüestió. Si arribem a un acord en aquestes qüestions, és evident que trobarem el camí per fer una llei, insisteixo, que satisfaci... Ara acabo, presidenta, gràcies. Que satisfaci l'interès de les persones afectades i que sigui una llei, a més, homologable amb la normativa bàsicament europea i més moderna en aquesta perspectiva de la regulació de la segona activitat. Moltes gràcies. Té la paraula per tornar en contra el senyor Jean Castel. Gràcies, presidenta. Senyor Guinó, li agafo la paraula en el sentit de, miri, retiri l'esmena a la totalitat. Com li he dit, nosaltres pròpiament autoesmenaríem aquesta llei, que no és nostra, que ve de 2015. Fixi's si hem tingut temps d'arreglar les coses. 2 anys. 2 anys. Parlar del que podíem haver fet no ens soluciona el problema, que és real i el tenim a dia d'avui. Li agafo la paraula, treballem-la conjunta, autoesmenem-la des del grup parlamentari de Ciutadans i que presentin esmenes tots els grups parlamentaris d'aquesta càmera. Que sigui de tots els grups parlamentaris, no per als grups, sinó per als col·lectius i els diferents col·lectius que engloben la segona activitat. Per tots els afectats d'aquesta situació. Per tota aquella gent que s'ha sentit discriminada, com li deia abans, amb els seus drets vulnerats, però treballem-la conjunta. Pensi que l'esmena de la totalitat que vostès ens presenten no és una... I la llei que varen intentar, com deia ahir, entrar de pressa i corrent per al registre, li haig de dir una cosa. Permeti que passi els tràmits que ha de passar. Vostès el que estan fent amb l'esmena no és una esmena al text presentant el que varen presentar ahir. Vostès estan mantenint una esmena a la totalitat. Agafi les seves paraules, senyor Guinó, que me les faig meves i li agafo aquest guà, retirin l'esmena a la totalitat, treballem-ho tots els grups parlamentaris conjuntament per donar solució a qui li deia fa un moment, a qui són els verdaders afectats, els verdaders que pateixen des de diferents col·lectius, com li he dit abans,
tres col·lectius fonamentals per la nostra autonomia catalana, com són bombers, Mossos d'Esquadra i policia local. No voldria veure mai més, i fixi's, jo soc d'una província que a Girona, jo vaig viure el que li va passar a aquell policia municipal a Figueres, el que no pot ser és que una institució, a davant d'una invalidesa, a davant d'un problema de salut, a davant d'un problema que li han de donar resposta des de la sanitat, sí, però des de l'administració, quan no hi ha una regulació, que és el que demanem que comenci a caminar avui, se'l faci fora com se'l va fer. I com ell, tanta gent, avui he tingut la sort, he sortit aquí fora perquè hi havia diferents membres d'aquest col·lectiu en manifestació i se m'ha presentat una persona que jo no coneixia fins a dia d'avui i m'ha dit, diu, pensi que jo era caporal de Mossos d'Esquadra i a dia d'avui, quan no he tingut sortida amb aquesta cosa que anomenen la segona activitat perquè no està regulat, perquè no hi ha un reglament, sap què fa aquest senyor? En tota la seva dignitat, no estic fent depreciació d'una feina de qui desenvolupa una tasca, sigui la que sigui, però aquest senyor em deia, jo feia de caporal i la meva minusvalia només em permet treure les papereres de l'ABP que per casualitat treballava jo. Si això no és tornar la dignitat a les persones i persones que varen fer un procés d'acadèmia, que varen obtenir una titulació, que varen desenvolupar una tasca tan lloable com era el cas d'aquest senyor de Mossos d'Esquadra, però extensiu a bombers i a policia municipal, com no podem des de la institució retornar-los el que és de rebut que tinguin, que és un reglament, una llei que els empari i com els he dit abans, i faig un clam a tots els grups parlamentaris d'aquesta càmera, fem-la entre tots, presentem les esmenes en aquell primigeni, que és el que venia des de 2015 i es va començar a treballar, que és el que Ciutadans es compromet i presenta, treballem tots, des d'un cantó de la bancada fins a l'altre cantó, inclús el grup que dona recolzament al govern. Senyor Guinó, l'oportunitat està a la seva decisió i la del seu grup i poder la del conseller i la seva conselleria. Agafin el problema, regulin el problema, ens atindran treballant, fent esmenes, presentant esmenes, igual que tots els grups parlamentaris. Això no ha de ser la llei d'un grup, no ha de ser la llei d'un partit, ha de ser la llei dels afectats per aquest problema, que a dia d'avui són molts i sort en tenen que es varen mobilitzar en el seu dia diferents representacions de la segona activitat per posar veu, per posar cara i per posar paraules on hi havia cots a porta. Tenen l'oportunitat, agafin-la i regulem-ho entre tots. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Castel. A continuació, per a fixar el seu posicionament, té la paraula el senyor Carles Castillo, del grup parlamentari dels socialistes. Gràcies, presidenta. Bona tarda a tothom. Saludar en primer lloc els sindicats que avui ens acompanyen, especialment, si m'ho permeten, a ILMET, a ILVOLT i a ILPOL, que estan avui aquí acompanyant-nos en aquest debat. Bona tarda, com dic, estem al debat a la totalitat de la proposició de llei de regulació de segona activitat de bombers, Mossos i policies locals. Una situació a la que passen els treballadors i treballadores d'alguns cossos d'emergències, les funcions dels quals són eminentment operatives i en ocasions especialment arriscades i penoses, quan perden alguna de les actituds psicofísiques que necessiten per desenvolupar el seu treball. Una situació regulada de manera dispersa i desigual amb diferents normatives depenent del cos de què es tracti. Cal, doncs, una certa harmonització i garantia d'igualtat entre tots els i les afectades. Per això recolzarem, ja els aviso, que la proposta segueixi el seu tràmit parlamentari, perquè la veiem necessària, completament necessària i adequada, però també he de dir i he d'avisar que crec que hem de revisar el contingut literal. També ho deia el company Castel de Ciutadans. Crec que no ha tingut en compte algunes qüestions, sobretot municipals, del món municipal. La pròpia Federació de Municipis de Catalunya, a la seva comissió permanent, valora negativament el contingut de la proposta i fa una sèrie d'advertiments que no han estat tinguts en compte a la seva última redacció.
Una llei necessària, per tant, però no així. I deixi'm que li digui també, amb tot el carinyo i amb tot el respecte, senyor Castel, presentada la proposta només pel grup parlamentari de Ciutadans, quan havien pactat i quedat tots els grups parlamentaris de l'oposició en intentar fer una presentació conjunta i que tingués en compte tot el que preocupa als ajuntaments i a les policies locals. Sí, senyor Castel, que és el que ha quedat més coix en la proposta. El dia que aprovàvem tota l'oposició en conjunt una proposta de resolució genèrica a la Comissió d'Interior, que per cert vaig escriure jo personalment, que donava garantia mentre es tramitava la llei perquè no es produís cap situació d'indefensió entre cap bomber, mosso o policia local, vostès estaven fent-se la foto presentant aquesta proposició de llei que avui debatem. I també és cert, no li negaré, que el compromís d'aquest mandat era presentar ja una proposició de llei amb base en la que se'ns passava per les entitats de discapacitats, però esmenada en els sentits que li apuntava abans. Això em vaig comprometre i això se'ns va anar retardant, també ho reconec. Igual que és cert que tots els grups parlamentaris, inclòs Convergència Democràtica i Esquerra Republicana, representats pel senyor Jordi Turull i la senyora Marta Rovira, vam signar un compromís al final de la legislatura passada on dèiem que portaríem exactament aquest mateix text al seu tràmit parlamentari. Ha acabat quasi la nova legislatura i encara estem en el mateix punt. És per fer-nos-ho mirar tots plegats, a veure què és el que transmetem des de la política i la confiança que donem quan ens comprometem a alguna cosa. És cert i també ho he de reconèixer. Però també penso que vostès ho han fiat tot per posar-se una medalla a la nostra bona voluntat, perquè s'han arriscat clarament a que nosaltres diguéssim ara que no a la proposició de llei i han estat a punt d'aconseguir-ho, perquè han trencat d'alguna forma el consens, senyor Castel. I nosaltres, per responsabilitat i coherència, perquè ens creiem que aquesta llei és necessària, que els col·lectius s'ho mereixen, el mantindrem malgrat tot. Tothom parla de cossos de seguretat, però massa vegades sense tenir en compte el que pensen els cossos de seguretat. Nosaltres, ja li dic, estem fent un esforç en aquesta votació. Un esforç pels col·lectius de bombers, Mossos d'Esquadra i policies locals, que aguanten la nostra seguretat moltes vegades només gràcies al seu abnegat treball i dedicació personals. Fem l'esforç perquè la llei segueixi el seu tràmit parlamentari i en el ben entès que durant aquest procés la canviarem, el que calgui. I a més, crec que els impulsors també són conscients perquè també els hi hem dit. Hem d'apropar el sentit de la llei als nostres pobles i ciutats. Hem de fer el món municipal partícip i protagonista d'aquesta llei. Hem d'assegurar que cap treballador públic d'emergències queda desprotegit per la seva administració si pren qualsevol tipus de mal, però ho hem de fer sense que signifiqui carregar encara més sobre les gastades economies dels ajuntaments o carregant només sobre els ajuntaments. Cal, doncs, una regulació comuna de la segona activitat, però cal fer-la amb rigor, eficàcia i voluntat de consens. Cal també la participació dels representants sindicals dels diferents cossos. Això té especial rellevància, ja que, com deia abans, sempre s'han fet les lleis per a ells, sense ells, i la implementació sempre ha sigut problemàtica, per no dir impossible. Només així ens en sortirem i aconseguirem. I pel govern també tinc algunes qüestions, també els he de dir el que penso. Vostès, com he dit, van signar també aquell compromís amb les associacions de discapacitats i no només ho han incomplert reiteradament posant tots els pals possibles a les rodes. De fet, ara presenten una esmena a la totalitat d'aquell text que es van comprometre a recolzar, sinó que crec que, a més, mai han tingut voluntat de complir-ho, senyor Guinó. Vostès es van comprometre a presentar un projecte o una proposta de llei com a alternativa a la present i la van presentar ahir mateix, a buenas horas mangas verdes, senyor Guinó. Jo crec que no és el moment de presentar-la el dia abans per paralitzar suposadament o per afavorir l'esmena a la totalitat. Jo crec que no són formes. Pensem, doncs, que tot han estat maniobres evasives i, de nou, per anar guanyant temps. Doncs així, tampoc. Però permetin-me no acabar en negatiu. Esperem que tots plegats, com també apuntava el senyor Castel, ens posem les piles i que aconseguim una llei que doni solució a tots els problemes que s'han trobat els col·lectius de funcionaris, que són molts, treballadors de la nostra seguretat i que realment els nostres ajuntaments s'hi sentin plenament representats. Avui dia, en ple segle XXI, una discapacitat no pot comportar que es perdi la feina. Qualsevol persona som susceptibles de ser discapacitat. Qualsevol podem prendre mal i passar a ser del col·lectiu de discapacitats. Qualsevol dels que estem aquí presents.
Ha de ser obligació de la seva administració de pertinença assumir la seva integració, però ho hem de fer sempre amb els peus pegats a la realitat. Per això treballarem, comptin amb nosaltres, bombers, Mossos i policies locals, estem amb vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Castillo. A continuació, té la paraula el senyor Marc Vidal, del grup parlamentari Catalunya Sí que es pot. Gràcies, presidenta. En primer lloc, conseller, permeti'm acompanyar-lo el sentiment pel seu nomenament, cosa que no havia fet encara, o felicitar-lo, com vostè prefereixi. Una salutació també a les persones dels col·lectius que ens estan seguint. Jo em limitaré a parlar de la proposició de llei que avui es presenta, perquè de la que ens ha explicat en detall el senyor Guinó, que desconeixem, avui no toca. Suposo que ho ha explicat tant perquè difícilment quedarà temps en aquesta legislatura per poder fer-ne un debat com cal, almenys els que sospitem els malpensats. Ho considero clarament una actitud oportunista, totalment. Tot i que és evident que seria la primera petita victòria de la presentació de la proposició d'avui, que el govern finalment es mulli, cosa que fins ara no havia fet. Parlarem de la seva proposta, doncs. Vostès ens presenten, tal com s'ha dit aquí, una proposició de llei per regular la segona activitat dels 3 cossos operatius, que és estrictament el mateix text que els grups parlamentaris de la 10a legislatura van presentar al Parlament poc abans que aquest es dissolgués per la convocatòria de noves eleccions. En aquella ocasió es va voler mostrar un suport simbòlic de tots els grups del Parlament a la millora de la regulació per la via d'una llei de la situació d'aquesta segona activitat per totes aquelles persones dels cossos operatius que per una qüestió sobrevinguda pateixen algun tipus de disminució funcional que els impedeix fer al complet l'activitat habitual d'aquests cossos. Dic suport simbòlic perquè, juntament amb el compromís de la presentació, era evident per tothom, també per l'associació promotora del text, que la legislatura estava agonitzant i que no podria acabar el seu tràmit per falta de temps. De fet, aquesta associació demanava que es tramités per lectura única, donat que tots els grups del Parlament hi donaven suport i els grups d'aleshores ho van desaconsellar perquè el tema és necessari, però, com sabeu tots, és complex i no tothom pot assumir tal qual un text presentat per una associació quan hi ha implicades qüestions de competències, qüestions de representativitat, qüestions pressupostàries. Ja hi ha regulacions de la segona activitat que, evidentment, no donen resposta suficient a les necessitats de les persones afectades, però que precisament per això, perquè no donen resposta suficient, cal assegurar de fer-ho bé, que no fos que per fer-ho sense amplis consensos seguissin deixant igualment mal regulat aquest tema, però aquesta vegada en forma de llei. Deixin-me fer un KitKat. Fixin-se en les 2 condicions bàsiques de la lectura única, presentada per tots els grups i amb poca complexitat, i com van ser decorosos en complir-les els grups d'aleshores i com estem essent imprudents els grups actuals al passar-nos per l'esquena aquestes prevencions de lectures úniques en legislacions que probablement tenen molta més afectació que la que estem discutint avui. Tanco el KitKat. Doncs bé, avui ens tornem a trobar aquí igual. Entrarem a discutir la mateixa proposició en un moment de la legislatura agònic i, si bé haurem donat un pas més, que és el debat que estem fent avui, seria difícil ser optimista, encara que es tramiti, en relació a la finalització i aprovació del projecte per una qüestió de temps. I en això sí que el meu grup voldria ser molt clar. Si es tramita, no voldríem anar ràpid, sobretot perquè entenem que hi ha elements importants o bé que no es contemplen o bé que es contemplen massa i sobre els quals cal arribar a acords de consens entre diferents administracions i col·lectius, i això porta temps. Suposo que els grups polítics del Parlament, tal com s'ha fet aquí, se'ls pot reclamar coherència amb el compromís que es va signar abans de finalitzar la legislatura passada de presentar novament la proposta en la present legislatura. I ho dic en tercera persona perquè es pot reclamar als grups que hi eren. Alguns no només hem canviat el nom, sinó que ens hem presentat a les eleccions en compromisos i en programes diferents. Per això, per decidir el nostre vot, que ja els avanço que serà contrari a l'esmena a la totalitat, hem valorat no aquest hipotètic compromís, sinó
l'oportunitat de tramitar ara la proposició de llei i també el seu contingut. Mirin, el contingut complet, tal com s'ha dit per aquí, no ens agrada. Intentaré explicar les raons, tot i que, naturalment, la solució en el debat d'un projecte de llei és presentar esmenes i trobar consensos després de sentir tothom, tal com proposava el mateix senyor Castel. Per exemple, no compartim que en la justificació s'apel·li com a element essencial a l'incompliment de la Convenció de l'ONU dels Drets de les Persones amb Discapacitat i s'incloguin en la proposició, a més de les persones amb diversitat funcional, altres col·lectius com els majors de 57 anys o persones embarassades, per exemple. Amb això no vull dir que aquests col·lectius no s'hi hagin d'acollir la segona activitat, que crec que és positiu, però evidentment no sota el paraigües de la Convenció de l'ONU, que s'agafa com a bandera, sinó sota el paraigües d'uns drets que venen regulats per altres lleis i que han de ser objecte de negociació col·lectiva quan afecta a la concreció de les seves condicions laborals, que és, en aquests dos casos, exclusivament del que estem parlant. Per tant, són situacions essencialment diferents que no podríem barrejar en el mateix sac. Precisament això ens situa en un altre dels aspectes que tampoc compartim. El text ve a regular objectius de la segona activitat, característiques, l'accés, però a més hi barreja aspectes de condicions laborals que no pertoquen a un text legal, sinó a la negociació col·lectiva. Entre d'altres coses, perquè si queden fixats per llei, el que passa és que limitaran la capacitat d'aquesta negociació col·lectiva que pot permetre millorar-los en un futur adaptant-se a les circumstàncies. I hi ha un tercer aspecte que tampoc ens sembla bé, que és com es resol el paper del món municipal. Mirin, si no hem estat capaços en tots aquests anys de fer la llei de policia integral de Catalunya per la complexitat del món municipal, no podem ara obviar que hi ha aspectes que s'hauria de regular en aquesta futura llei integral de policia, si és que algun dia a la vida el tenim, per poder implementar alguns dels articles que vostès presenten en la seva proposició. Entre altres coses, l'autonomia municipal ha permès regulacions de la segona activitat raonables en alguns municipis, en d'altres no tant, i en d'altres no n'hi ha cap, però segueixen tenint competències sobre la seva policia i, per tant, res del que escrivim en aquesta proposició es pot fer sense abans haver trobat el consens del món municipal. I si valorem l'oportunitat de presentar-la, també creiem, precisament el que he dit abans, que no és el millor moment. Primer, perquè malgrat que siguin molt millorables, tal com s'explica en l'exposició de motius, existeixen decrets reguladors tant en el cos de Mossos com en el de bombers com en algunes policies locals. I ens consta que s'han estat negociant condicions laborals en representants dels treballadors. En segon lloc, perquè si volem fer la feina ben feta ens tornarem a trobar amb una llei que no acabarà els seus treballs dins d'aquesta, permetin-me dir, hipotèticament curta legislatura. I en tercer lloc, perquè hi ha elements que han canviat o que estan a punt de canviar. Per exemple, la previsió d'un decret proper que regularà la jubilació anticipada als 60 anys de tota la policia local d'Espanya. I això implica que caldrà fer unes previsions de plantilla completament diferents. Ara bé, tal com ho he dit, malgrat tots els malgrats, hi ha una oportunitat en positiu que s'ha començat a veure avui amb aquesta presentació in extremis del govern del seu projecte de llei, que és justament la pressió que aquest debat està exercint sobre el govern perquè entomi d'una vegada un problema que és una necessitat que és evident que s'ha de resoldre bé, que es va començar a regular, ho recordo, via negociació en l'època del conseller Saura, però que després va anar quedant abandonat perquè és difícil i perquè és complex. I si el govern ho entoma, hauria de voler dir que haurien d'intentar anar buscant tots els consensos necessaris per presentar un projecte amb la implicació del govern, però no només del govern, de l'actual o del que ha de venir, si és que en vindrà algun altre, perquè del que es tractaria és de trobar els punts d'acord compartits. Per tant, a nosaltres no ens agrada tot el text presentat, no ens agrada també l'oportunisme de Ciutadans de presentar-lo avui en solitari, d'exigir que es presentés avui en aquest moment, en aquest últim ple, no ens agrada això, sabent que té molt poques possibilitats d'acabar-se prosperant, però nosaltres, tal com he dit, no impedirem la seva tramitació precisament per donar validesa a l'oportunitat que acabo d'esmentar. I, per tant, tal com he dit, votarem en contra de l'esmena a la totalitat. Ens semblaria correcte que s'obrís un procés de ponència. Ens semblaria imprescindible que en aquest procés comparegués el món municipal, els representants sindicals i els responsables del govern amb els quals no s'ha comptat per aquest text
o no s'ha comptat prou, suficientment, a l'hora de fer el redactat final d'aquest text que ja té uns quants anys. Ens semblaria necessari, evidentment, que hi hagués un marc bàsic regulador comú que donés seguretat en la seva feina a les persones dels cossos operatius que han patit algun tipus de disminució funcional a causa d'una situació sobrevinguda. I ens semblaria necessari que per fer-ho es tinguessin en compte les aportacions de tots els col·lectius que compareguessin en aquesta hipotètica ponència per poder trobar tots els consensos imprescindibles per aportar un nou text, ni un ni l'altre, un nou text de compromís amb capacitat real de poder-se portar a terme i no només de fer volar coloms i no només de fer-nos trampes al solitari, perquè així es puguin resoldre les mancances evidents que tenim avui dia i que el col·lectiu segur que necessita veure resoltes. Per tant, en això podeu comptar també amb la nostra activitat i el nostre treball. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Vidal.